I com sabem amb quin peu hem de començar a puntejar? En l'últim vídeo dèiem això. Doncs ens hem de fixar en la tirada anterior. Ens hem de fixar en quin sentit acaba la tirada anterior. Si acaba anant cap a la dreta o si acaba anant cap a l'esquerra. Si acaba anant cap a la dreta, sortirem puntejant amb el peu esquerre. Si acaba anant cap a l'esquerra, sortirem puntejant amb el peu dret. Això del peu contrari no és fàcil d'aplicar i ho practicarem en el següent capítol quan fem els acabaments. La regla és... La regla és aquesta, costat que acabem, peu contrari, i que represento amb aquest símbol. Aquesta regla té una sola excepció. De vegades es comença amb el peu esquerre, independentment del sentit davall amb què s'hagi acabat la tirada anterior. I resulta que això passa després del toc de flabiol. La regla facilíssima és la següent. Acabem de sentir un toc de flabiol que hem escoltat parats i amb els braços avall? Doncs sortim amb l'esquerra. No, perquè venim directament de ballar la tirada anterior. Doncs apliquem la regla de peu contrari al sentit acabat. I això també us valdrà si aneu a ballar a l'Escala, per exemple. Allà s'hi balla l'estil empordanès de 10 tirades. L'estil empordanès és d'on surt la sardana de 7. A la sardana de 10 tirades hi sentireu 3 cops de flabiol, per tant, 3 inicis amb l'esquerra. Els que solem ballar sardanes de 7 tirades sentim 2 tocs de flabiol, per tant, 2 inicis amb l'esquerra. Un quan comença la sardana i l'altre després del contrapunt. L'estil selvatà que es balla a la Selva, a les comarques gironines i alguns llocs del Maresme és un pèl més complicat. No el conec prou, però aquí en teniu l'esquema. També el trobareu explicat en el web de Som Sardana. Ara ja coneixeu un dels enigmes més grossos de la sardana.